Va, Martí! Va, Martí! Va, Martí! Jo l'Arnau, Va, Martí! Nicolàs i l'Ernest. Va, Martí! Va, Martí! Sí, va. Va, Martí! Va, Martí! Sí, sí, sí. Mouta, Martí, mouta. No vinc la Diana. Ho diu un. Ah, ja, la Diana. Aquesta està molt pes, també. No vinc la No vagi enrere. La fiques tu davant. Martí! Treballa, calcula. Chico, Venga. Leo. Va. Fiques tu davant, no t'ajupis. Va, Martí! Ara! Va, Martí! Ahora. Jo, tu t'he sentit. Pots, No sé com el fer. Va, Martí! Ja, el Fèlix és molt. Otra. Hola. ¿De qué? Va, Martí. Va, Martí! Ahora. Això no. Va. No vagis enrere. Va, Martí! Va, Martí! Que vingui ella, tu! Va. Toca. Mou. Nah. Va. Va, Martí! Mou-lo! Va, Martí! Gira. Agafa. Martí, Mou-lo. Mou-lo! Va, Martí! Mou-lo, ara. Mou! Torna. Ara tu. Ara. Ai. No et fiquis darrere. Va, Martí! Agafa, mou-lo. I vas a la defensiva, Ataca! Tens que moure't, Martí. Va, Martí! Mou-te, Martí. Ai, vale. I un gol. Va, Martí! Va, Martí! Vale, sí, entra. Gira ja. Genoll! Gira. Gira. Gira! Sí. Vale, gira. Gira! Agafa la cama. Gira! Queda't allà! Cama, fica't. Agafa la cama. Agafa'l! Agafa la cama. A sobre! A sobre! Vinga, Toni. Va. Va, Martí! Martí, la cama! Va, que pots. Però mira qui fas, Va, Martí! Va, Martí! Va, Martí! No, nen. Tira, això no. No passa res. Va. Va, Martí! Mou-lo, Martí, mou-lo. Passa la màniga. A sí. A sobre. Va. Va! El teu judo! Va, Martí! No. Ja està, jo tossi, no pot sortir. Martí, va! Va. Va, Martí! Va, Martí! Mou-te. Luca? Va, Martí, va! Luca de què? Luca? Va, Martí! Avui està. Gira! Gira, Gira. Martí! Gira.
Va, ara el doble. Aparell! Va, Martí! Agafa-li! Agafa, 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 mou, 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 Martí, no paris, mou. Va, que pot! Va! Mira tu, perquè... Segueix! De peu! De peu, de peu, de peu. Va, Martí. Estira la... Vamos. Va, ja! Molt bé, molt bé, molt bé, ara. Ara, Ara! Ja! ara. Això no! No, però que ho acabi. Martí! Voltereta enrere, Martí, voltereta enrere. La cama! Agafa la cama. Quan estava fent l'Aicor, jo què sé. No, també era de Tiempo!